Les cançons populars valencianes són una tradició molt nostra que, encara que és una llàstima, a poc es van perdent. Per això, els majors de Mislata, dins dels tallers de Valencià, van per tots els col·legis de la localitat ensenyant als xiquets els valors de les cançons populars valencianes. Aquesta activitat es troba marcada dins del programa d'intercanvi generacional mitjançant la interacció entre joves i majors, on es fan tallers d'aprenentatge perquè cadascun pugui aprendre i ensenyar alguna cosa. Per exemple, si els més majors ensenyen activitats com la petanca o el joc del canut, els joves els ensenyen el maneig en l'ús de les noves tecnologies, com l'ordinador o el telèfon mòbil. Pues això vaig muntar un taller de cançons tradicionals valencianes. I com se ho passaven molt bé i se divertien molt, van decidir pues, anar per les escoles dins d'una activitat intergeneracional. I se ho passen molt bé i els xiquets també. El passat dilluns es va realitzar una d'aquestes sessions en el Col·legi Santa Creu de Mislata, on els majors voluntaris van ensenyar als alumnes d'infantil i primer i segon curs de primària cançons populars valencianes. L'intercanvi es donava quan, al final de l'activitat, van ser els alumnes els que van cantar als majors una cançó que havien après a l'escola. Clar, en les escoles s'ensenyen les cançons perquè estos cantaran la tarara, ens cantaran a nosaltres la tarara, però és un poquet perquè no es perga i també per això que te dic jo de fer una activitat que pot ser contar contes, fer jocs, pues cançons també està bé. Aquesta iniciativa és gratificant tant per uns com per als altres, ja que els xiquets i xiquetes aprenen i mantenen les cançons tradicionals i els majors, per altra banda, aprenen i practiquen la llengua valenciana. Els majors és l'Associació de Majors Voluntaris que té una sèrie de tallers, pues igual està ganxillo, anglès, ordinadors, n'hi ha un muntó. I un d'ells és valencià, el taller de valencià, i hi ha persones que volen aprendre el valencià i venen al taller de valencià. I això va vinculat perquè per no estar pues, en gramàtica i en coses d'estes, pues, també pues, aprenem endevinalles i cançons. Com els agrada cantar a ells i a mi, pues, hem decidit donar-li també pues, un poc de marxa en els pitufos. Les cançons que els majors ensenyen als menuts són el Miquelet de la Seu, el Tio Pep, la Tarara, el Joan Petit i la Macereta, amb la intenció sempre de que les tradicions no es perden. Pues l'experiència és fenomenal, perquè per una banda els pitufos ho passen bomba, perquè només donem infantil i primer i segon, eh? I perquè les cançons són adequades a d'ells. I els majors s'ho passen molt bé perquè es veuen d'una manera diferent, perquè veure un major que està ahí fent mec i coses així, pues ho passen bomba. En resum, una forma d'ensenyar als xiquets des de ben menuts la importància de les tradicions, en aquest cas les cançons típiques valencianes, i de mantindre-les per a que no caiguen en l'oblit.